A Martorelles, des de les 6 de la tarda, la vinya s'ha tenyit de lila amb motiu del 25N. A més, al municipi s'han fet un conjunt d'actes que han combinat art, reflexió i activisme. L'Ajuntament també ha impulsat una jornada que ha volgut posar en relleu les víctimes de la violència masclista i també se'ls ha donat veu i testimoni a través d'una actuació. Martorelles ha commemorat el 25N amb una jornada multidisciplinar. L'acte central ha estat el crim dels llençols blancs, una performance que ha posat el focus en la memòria de 3 dones assassinades per les seves parelles. Es tracta d'una obra que dona veu i testimoni a aquelles dones que han estat silenciades per la violència masclista. Són 3 dones que estan al terra i desperten per explicar-nos la seva història de com han mort. Els monòlegs parlen dones de molt diferents situacions socials i culturals que pateixen el mateix problema. La idea és també fer palès que això, la violència masclista succeeix a això, diferents extractes socials, econòmics i també edats, no? Diferents edats, des de noies joves fins a dones més grans. A continuació s'ha fet la lectura d'un manifest institucional en contra de la violència masclista. La regidora de Feminismes ha destacat la importància de mantenir viu el debat i el compromís de tota la societat. Ens veiem amb l'obligació i creiem a part que és supernecessari, perquè arreu del territori doncs, gairebé quasi cada dia tenim casos de violència masclista i aquells casos doncs, que són invisibles perquè no hi ha denúncies per por de les víctimes i també doncs, cal això, no? Fer suport a les víctimes, no responsabilitzar-les d'allò que estan patint i sobretot que es sentin acompanyades en el procés. A banda d'aquesta jornada, el consistori ha programat un conjunt d'activitats per a commemorar i reivindicar el 25 de novembre, com lectures de contes o diversos tallers per a tots els públics.